Què vols, àvia? Vés a comprar pa. I els diners? Té. Ai, quins flors més macos, no? Que bo! Quin flor! Ara vaig a comprar pa. Blancaneus! Ah! Dóna-me els diners. Deixa-la en pau. Ai! Socorre! Socorre! Ajuda! Ajuda! Socorre! Que ha vingut una lladra per robar-me i aquest senyor ha vingut per salvar-me i l'han ferit. Ah, socorre! Socorre! Tranquil·la, tranquil·la, que ara trucaré a l'ambulància. Socorre! Socorre! Ja pots seguir. Nina, Nina, Estàs Nina, bien? Nina, Tranquila, Nina. ¿Qué ha pasado? Tranquilas, tranquilas. Tengo una medicina molt bona. De veritat? Sí? Ah, va ràpid, sisplau! Tranquil·la, tranquil·la. Tranquila. Que es correrà? Sí. ¡Ah! ¡Qué bien, qué bien! Gracias, gracias, gracias. Gracias, Señor, por salvarme, gracias.